Bueno, us volíem donar la benvinguda a aquest curs tan especial i tan complex que tenim per endavant. Des de fa mesos que estem treballant per poder complir les normes de seguretat que ens indica tant el Departament de Salut com el Departament d'Educació, ja que som un sector autoritzat i ens regim a les mesures que ens van indicar ells en tot moment. El centre que ens trobarem a partir de la setmana que ve serà bastant diferent respecte al que vam deixar al mes de març. Tindrem nous espais, ja que comptarem amb sales de l'Auditori i de l'Escola d'Art. Veureu que aules que abans tenien una utilitat li s'han donat un altre ús, com ve a ser la biblioteca, la sala de professors, l'estudi de gravació o l'aparcament de bicicletes. I ens trobarem amb espais que fins ara no havíem utilitzat i que ens haurem d'acostumar a aquesta nova dinàmica. Hem preparat també una sèrie de protocols d'entrada, per la temperatura i higiene de mans, i d'entrada a les aules que us enviarem i que en la web tindreu un apartat específic on podreu consultar tots els dubtes que tingueu. Us volem dir que estem treballant des de fa temps per a poder garantir un entorn el més segur possible i que tingueu la tranquil·litat de que seguim sempre les indicacions que ens donen les autoritats i esperem poder continuar l'ensenyament musical de qualitat que veníem fent fins ara amb les noves mesures que anirem integrant tots a poc a poc. Les primeres setmanes seran noves per tothom i esperem comptar amb la vostra complicitat per poder fer front a aquest repte tan gran i poder gaudir de la música, créixer amb ella i ser millors persones, tot i els temps difícils que ens venen per davant. Res més, us donem la benvinguda al curs, estem a la vostra disposició per resoldre qualsevol dubte i això, ens veiem fent música, gaudint d'ella i creixent amb ella. Moltes gràcies.